Són fotografies d'un centenar d'alumnes de la Universitat Popular de Gandia. La pandèmia els paralitzà el curs presencial, però la creativitat comença a brollar des de casa. Fer fotografies des del confinament, és a dir, parlar d'allò que els estava passant a ells internament dins de les seues cases, amb els elements quotidians. Una selecció de fotos, de les més de 300 que en presentaren, són ara una exposició que poden visitar al passeig de les Germanies de Gandia. S'ha creat una exposició molt impactant que està tenint, jo crec que molt bona acollida de part de la ciutadania i que ens fa no oblidar mai el que hem viscut i recordar que des de casa vam poder aguantar gràcies a la cultura. Com per exemple Ona, que és la protagonista d'una d'elles en una de les escenes més repetides d'estos mesos, el desig d'anar al parc. Ella mirava per la finestra, veia la plaça, les palomes encara estaven, però clar, el parc de jugar estava buit, no hi havia xiquets, no passava gent, i jo crec que ella ho notava en certa manera. Esta exposició a l'aire lliure estarà fins al 20 de juliol a este passeig, després la trobarem a la platja i a la tardor començarà a rodar pels barris de la ciutat. Don't put the blame on me.